Bona tarda i molt benvinguts, benvingudes tots a la xerrada que farem dedicada al Papa Joan Pau I, amb la idea, sobretot, de veure per què, que és una mica el que a mi m'ha motivat en aquesta, diríem, en aquest espai que tenim de història de l'Església del cristianisme. A mi em va semblar, quan teníem diverses propostes que vam estar comentant amb el Xavier Galí, amb la Carme i demés, que era interessant veure per què un papat tan breu de poc més d'un mes, bueno, ens dona pautes i, diríem, pot ser interessant encara avui en dia, i no només pot ser interessant, sinó que, de fet, ens pot donar, diríem, és un missatge perenne tot i la seva, diríem, brevetat, no? Tot i ser un dels, si no recordo malament, 10 papats més breus de la història de l'Església. Llavors, clar, quan parlem de Joan Pau I, és indiscutible, o no, més que indiscutible, jo diria és impossible no entrar en el debat, que jo, si voleu, jo no sóc cap especialista, potser el deixaria més per després, sobre tot el que hi ha al darrere de la seva mort, causes de la seva mort, quines implicacions hi van poder haver sobre la seva mort. Jo només diria, primer, repeteixo, jo no sóc un especialista, jo l'única cosa que sí que penso que seria bo és destacar dos fets. Una, sembla clar, doncs això, que tractant-se d'un papat tan breu, la quantitat de teories conspiranoiques i demés va ser brutal i encara és brutal. I dos, constatar un fet que no el constato jo, sinó que el constata algú tan poc conspiranoic com va ser Navarro Valls, de dir que la política informativa que es va dur a terme en el seu moment va ser realment molt dolenta, molt dolenta. Per tant, quan hi ha una situació dramàtica, traumàtica, com la mort d'un papa, a poc més d'un mes d'haver estat elegit com a papa, és normal que apareguin moltíssims dubtes i apareguin moltíssims neguits de què va passar, per què va passar, etcètera, etcètera, no? Si aquesta política informativa, que va ser la que va ser, hagués sigut més fluida, segurament, diríem, no s'hagués donat peu a tanta suspicàcia, no? En qualsevol cas, el que sí que sabem, i jo penso que això és una gran notícia, és que ja està obert el procés de beatificació del papa Joan Pau I. Està obert des de fa molt poc, ja, diríem, ja s'ha reconegut la veracitat d'un miracle atribuït a ell, i per tant, diríem, en qualsevol cas, l'objectiu de la meva xerrada, res més lluny de dedicar-me només a les conspiracions i de més, als últims anys del papat de Pau VI, que van ser molt complicats i molt complexos, les suposades intervencions de màfies i de més, sinó centrar-me més en la persona i en veure què ens ofereix aquesta persona, no? És a dir, el meu motiu principal és any 2021, de què em serveix a mi? Serveix en el sentit més positiu, perquè dit així semblaria d'un utilitarisme repulsiu, dir, de què em serveix un papa? No, diríem, què puc aprendre jo de la figura de Joan Pau I? No? Que hem titulat això el papa del somriure perquè és un dels apel·latius amb el que se'l va conèixer sempre. De fet, les imatges que us aniré compartint, veureu que certament tenia un somriure molt, jo diria, molt pacificador. Diríem, és un home d'acció, però és un home sobretot de pau, no? Llavors, per dur a terme la xerrada, a mi m'ha semblat interessant poder-me, primer, potser és defecte d'historiador, fer un recorregut biogràfic del personatge, no? D'Albino Luciani. Després anirem desenvolupant etapes importants de la seva vida, compartint-ho amb alguns fragments de textos. Val? Molt bé, llavors, ell neix l'any 1912. Ell neix l'any 1912 d'una família pobríssima, d'una família amb una escassetat de mitjans enorme. Ingressa al seminari a una edat que ara ens semblaria esgarrifosa, però que en aquell moment és molt normal, que és l'any 1923. Per tant, tenia només 11 anys, si no m'equivoco.
I ja inicia els seus estudis de doctorat l'any 1941 realitzant una tesi sobre un filòsof italià molt important al segle XIX, molt discutit al segle XIX, que això sí que potser ens ho evitarem, ens ho estalviarem, perquè podria semblar una mica pesat en aquells moments, que en el seu moment aquest filòsof va ser titllat de ser massa liberal i de més, que és el filòsof Antonio Rosmini. Realitza la seva tesi a la Universitat Gregoriana dels Jesuïtes i publica la seva tesi doctoral a l'any 1947. Val? Molt bé. En aquests moments, Luciani és un religiós, diríem, de l'època, és a dir, és un religiós de la postguerra, és un religiós que ni de lluny intueix el que vindrà després en el Concili Vaticà II. L'any 1949 publica un llibre petitet, un llibre a l'ús de catequesi, diríem una catequètica, bueno, que és interessant, que és d'aquelles coses que dius, mira, estaria bé si tinguéssim diners i tinguéssim temps i tinguéssim gent que ens ho pogués traduir de l'italià, que el pogués traduir, però que en qualsevol cas, diríem, no és especialment rellevant o potser per nosaltres avui en dia potser ens diria no massa coses. Val? El moment important, diríem, l'entrada en la vida pública de veritat és quan l'any 1958 el papa Joan XXIII el nomena bisbe de Vittorio Veneto i aquí inicia, diríem, el seu recorregut com a bisbe. Val? 1969, Pau VI el nomena patriarca de Venècia i també, uns anys després, publica el seu llibre, del qual parlarem després, de cartes dirigit a personatges il·lustres de la història. 1978 és nomenat papa com a successor de Pau VI i l'any 2017 va ser declarat com a venerable pel papa Francesc. Una mica, diríem, aquest és un recorregut ràpid a nivell biogràfic per situar-nos en el personatge. Val? Bueno, aquí tenim una fotografia que he trobat del seu pas pel noviciat. Aquí teniu una portada, la portada del llibre aquest de catequesi del que us he parlat abans. I aquí m'interessa ja destacar, i així ens anem situant una mica amb la espiritualitat del personatge, un fragment d'una homilia pronunciada el 4 de gener de 1959. Jo crec que aquí sí que ja ens interessa, o si més no, a mi m'ha interessat acotar una mica, diríem, centrar-nos una mica en la lectura. Diu, estoy pensando en estos días que conmigo el Señor actúa un viejo sistema suyo. Toma a los pequeños del fango, de la calle y los pone en alto. Toma a la gente de los campos, de las redes del mar, del lago y hace de ellos apóstoles. Es su viejo sistema. Ciertas cosas el Señor no quiere escribirlas ni en el bronce ni en el mármol, sino hasta en el polvo. De modo que, si queda la escritura sin descompaginarse, sin dispersarse por el viento, esté bien claro que todo es obra y todo es mérito solamente del Señor. En este polvo, el Señor ha escrito la dignidad episcopal del ilustre diócesis de Vittorio Veneto. Vale. ¿Qué me interesa a mí destacar aquí? Sobretot, una qüestió fonamental per entendre l'espiritualitat del personatge, que és el tema de la humilitat. Veníem d'un papat complicat, complicat pel context, com havia sigut el de Pau VI, i Joan Pau I, diria més, sobretot i per sobre de tot, una persona humil, una persona profundíssimament humil, que veurem que aquesta humilitat ja es deixa sentir en el temps breu del seu pontificat i que va quedar estroncada per la mort. No? Però bueno, aquesta idea de el servei a l'altre, no una església que se serveix, que era una mica l'església fins a un cert punt preconciliar, sinó una església que serveix, ell la recull directament de Joan XXIII i de Pau VI. No he comentat, bueno, em sembla que després ho comentaré, però jo una mica, per situar-nos, el fet que ell utilitzi el nom compost de Joan Pau precisament es deu a l'homenatge als dos antecessors, Joan per Joan XXIII i Pau per Pau VI. Val? Bueno, aquesta seria una mica un referent, diríem, del seu pas pel bisbat de Vittorio Veneto. Molt bé. Entrem a l'etapa
probablement més prolífica de la seva vida, més dilatada en els anys, i no només dilatada en els anys, sinó també per la quantitat de textos i homilies i de més que ell va publicar durant aquest període, que és el seu pas pel patriarcat de Venècia. Val? A veure, aquí hi ha una cosa que m'interessa molt, que és destacar que estem a la Itàlia dels anys 60-70. Per tant, és una Itàlia que viu el context de la Guerra Freda, per tant, que per una banda participa a nivell oficial d'aquest anticomunisme militant, per una altra banda està vivint les conseqüències directes del Concili Vaticà II, d'aquesta idea de posar l'Església al servei del poble i no el poble al servei de l'Església, i a més és una Itàlia profundament, diríem, amb una quantitat enorme de problemes socials, de tensions socials, de vagues i de més. Val? Ell el que farà, i això ja ens dona una mica llums, ens dona una mica pautes per veure com procedirà després en el temps breu del seu papat, és actuar sempre posant la persona al centre. Jo diria que aquesta és una idea que sí que m'agradaria saber transmetre o que quedés clara. És a dir, ell entén perfectament que els temps han canviat, que la crida del concili no pot quedar, diríem, tancada només dins dels claustres, sinó que és una església que ha de sortir cap enfora, no quedar-se tancada cap endins, sinó sortir cap enfora, i, diríem, un té l'impressió, o si més no, és la impressió que ha anat tenint llegint els seus textos, que, bueno, que va acollir el concili amb interès, el Concili Vaticà II amb interès, no sé si amb recel, probablement també, com molts religiosos del moment, per dir, bueno, potser l'Església anirà massa lluny, potser l'Església es modernitzarà massa, per entendre'ns, i viu, diríem, aquest procés, intueixo jo, de transformació interna que fa que es converteixi en un dels més fervorosos defensors del Concili Vaticà II. Molt bé. Us poso aquí una fotografia, o he il·lustrat una fotografia en la qual Pau VI el visita a Venècia l'any 1972. Pau VI encara li queden 6 anys de vida, però ja es percep una mica la fotografia, ja és un home gran i sobretot és un home preocupadíssim. Bueno, potser algun dia dediquem una sessió a parlar de Pau VI, no? El complexíssim papat que va haver, que ell va tenir per aquestes tensions ideològiques entre un sector que anava molt, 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 molt cap a l'esquerra i un sector que anava molt, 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 molt cap a la dreta. I el que sí que sabem segur que Pau VI confia en el bisbe Luciani com un dels seus homes forts, com un dels seus homes, diríem, potents per tirar endavant les reformes necessàries del Vaticà II. Fins al seu punt, i això és el text que ara voldria compartir amb vosaltres, que de fet Pau VI realitza un gest que s'interpreta de manera inequívoca com l'aposta que ell fa perquè el succeeixi que el succeeixi com a papa de Roma. Què ens diu Luciani a l'any 1978, 27 d'agost, pocs dies abans de la mort del papa Pau VI i, per tant, pocs dies abans de ser ell proclamat com a papa? Diu: "Pero el papa Pablo no solo me ha hecho cardenal, sino que algunos meses antes, sobre el estrado de la plaza de San Marcos, me hizo poner completamente colorado de vergonya, de rubor, ante 20.000 personas porque se quitó la estola y me la puso sobre los hombros. Jamás me he puesto tan rojo". Tal. Això ens està demostrant, doncs això, aquesta idea claríssima de que Pau VI confia pleníssimament en ell com a home important de l'Església, inclús, evidentment, s'intueix probablement també com a successor després de la seva mort. Tal. Molt bé, ara passem, perquè és una cosa que ell va fer amb molta intel·ligència i amb un saber fer molt potent, a una qüestió interessant que a mi em sembla bo conèixer i, a més, és un text fàcilment accessible avui en dia, que és la seva faceta com a
Avui en dia diríem com a... No, no dic com un to de menyspreu, eh? Sinó ho dic per posar-me al dia amb les paraules que utilitzem. Avui en dia diríem que era un religiós amb un vessant important, diríem, d'influencer. És a dir, ell què va fer? Va veure claríssim que l'Església no podia quedar-se només tancada en si mateixa, fent discursos per si mateixa i fent divagacions absolutament metafísiques, però que quedaven dins de l'Església, sinó que s'havia de sortir fora. Per tant, el que fa és agafar i, utilitzant el recurs del gènere epistolar, que és un clàssic en la història de la literatura des del món dels grecs, com a mínim, agafar i dir, bueno, dirigiré una sèrie de cartes a personatges il·lustres de la història, i aquí tant podem trobar reis, com podem trobar papes, com podem trobar personatges literaris, com escriptors, com autors, com inclús, jo què sé, personatges absolutament no reals, com puguin ser Pinocho, per exemple, i els escriu una sèrie de cartes. Llavors, la carta, el gènere epistolar, és l'excusa. Evidentment, ell no té res a dir a Pinocho com a tal, no? Però utilitza l'excusa del gènere literari per reflexionar, per indagar sobre com estan canviant els temps i com es pot estar, diríem, al servei de la gent. Val? Llavors, tot això després, posteriorment, l'any 1976, es va publicar. Aquí teniu una portada de les moltíssimes edicions que hi ha d'aquest llibre en castellà, Ilustrísimos Señores, i aquí us l'he portat, l'edició que tinc en català, les cartes del papa Luciani. Això està editat, i és absolut, bueno, es troba, de primera mà ja no es troba, perquè això no s'ha reeditat mai, però en portals de llibres de vell i de segona mà es troben moltíssimes edicions, no? Llavors, jo, com a consell, diríem, com a consell, des de l'absoluta, diríem, bona fe, i repeteixo, sense ser especialista, és un llibre preciós. És un llibre preciós, és un llibre que es llegeix amb molta facilitat i Luciani sap tenir aquest do de, aparentment, ser molt senzill. Hi ha gent que després l'acusa, i diu, bueno, és un papa que no té un contingut teològic brutal com han tingut d'altres papes. Però jo crec que és una acusació falsa. Jo crec que és una acusació falsa. El que ell té és el do de saber explicar amb senzillesa allò que no és senzill, que és una cosa molt diferent de no ser profund. No? Us he compartit aquí, de les moltes que podríem estar comentant, una frase que trobo jo que és interessant, que apareix en aquest llibre. No? Digo, el que està por encima està al servicio de quien está por debajo. Cuanto mayor es la responsabilidad, tanto mayor es la necesidad de recibir ayuda de Dios. Clar, això que ho podem donar, diria, ah, clar, això és obvi, això és així. Bé, jo diria que això, jo convidaria la reflexió de dir fins a quin punt això ho sabem dur a terme, tinguem la responsabilitat que tinguem, no? Per tant, el llibre està farcit de frases, reflexions en aquest sentit, i jo crec que és una lectura, diríem, en aquest sentit, molt interessant. Val? Molt bé, publica aquest llibre el 1976, quan encara és patriarca de Venècia, i aquí ja entrem a l'anàlisi del brevíssim temps del seu papat. Val? Per tant, aquí us he compartit una fotografia d'ell ja com a papa. A veure, tenim 30 i pocs dies. Per tant, diríem, podem intuir, són més aviat com flamarades, són més aviat com a intuïcions del que hauria pogut ser el seu papat. Algunes idees, una mica per situar-nos. Bueno, el que us he comentat abans, primer papa amb nom compost, Joan per Joan 23, Pau per Pau 6è. Interessant, ha sigut l'últim papa italià. Per tant, diríem, ja és l'últim papa de la tradició que ja ens arrencava des de l'edat mitjana que els papes majoritàriament o exclusivament eren italians, ell ha estat l'últim papa italià. Una tercera idea que abans l'he comentat i ara aquí, bueno, senzillament refermar-la o, si voleu, extendre'ns una mica més. Jo crec que cal acabar rotundament amb la idea
que a vegades s'ha difós, que era una persona poc preparada a nivell teològic. Jo aquí us he parlat d'un llibre seu. Després compartiré algun recull de textos seus. Penseu que les seves obres completes, malauradament només en italià, són 12 o 13 volums de 500-600 pàgines per volum. Per tant, reduir fins a l'absurd el fet de dir el papa Joan Pau I, aquell que va escriure el llibre de cartes a personatges il·lustres, això senzillament és no conèixer un personatge molt més profund. Què succeeix? Que el fet de tractar-se d'un papat tan breu ens han quedat com 4 o 5 idees claus i deia no ens han mogut, però evidentment és un papa, jo crec, amb un nivell teològic brutal. Què més? S'intuïa que el seu papat havia de ser una clara aplicació del Concili Vaticà II. Per exemple, idees que ell ja va dur a terme i que s'han mantingut fins avui en dia. Substitueix la idea encara present en el papat de Pau VI del famós nos majestàtic. I el papa passa a parlar en primera persona del singular. Ja que tenim aquí filòlegs, jo no m'estendré sobre això perquè tinc gent que segur que en sap molt millor, sap molt més que no pas jo. Això és un pas importantíssim, és a dir, és acabar amb aquella idea de que el papa està per sobre en tots els nivells, sinó que és al revés, un servidor de l'Església. Tema important, refusa la famosa tiara papal que era símbol, diríem, del poder també polític que havia tingut el papa. El papat refusa l'ús de la famosa cadira gestatòria, tot i que ell encara l'utilitza, perquè li demanen que ho segueixin fent per no trencar amb la tradició. És l'últim papa que el veiem que és transportat amb aquesta cadira gestatòria. No? Joan Pau II ja no la farà servir, Benet XVI tampoc, i el papa Francesc tampoc. Val? Tema interessant. Sabeu que tots els papes tenen un lema, tenen una frase que els defineix, tenen un concepte que els defineix. Ell va utilitzar directament només el concepte de la humilitas, el concepte de la humilitat. Val? I el que abans també hem deixat caure, destacar el seu paper com a comunicador. Jo crec que aquest paper és especialment rellevant. És a dir, és una persona que intueix perfectament el que hem comentat, que els temps estan canviant i que no ens podem, diríem, l'Església no s'ha de quedar cap endins, sinó que l'Església ha de sortir cap a fora i utilitzar tots els mitjans que tingui a la mà per poder comunicar el seu missatge. Val? Sempre, i això jo insistiria, o per mi, jo penso que és una de les coses que m'agradaria insistir més, sempre amb la idea de aquesta creença absoluta en la humilitat, però alhora amb una fe absoluta en Déu. Val? Una frase seva per compartir. Yo tengo pocas fuerzas, sí, sin duda, pero puedo al menos rezar. Soy cristiano, creo en la eficacia de las oraciones que las monjas de clausura elevan a Dios en sus conventos, pero creo también que el mundo necesita siempre más oraciones que batallas. Aquesta és una idea que apareix repetidament, la idea de la humilitat lligada a la idea de l'oració per ajudar-nos a progressar. Aquesta idea de transmissió de la tradició també és una idea que ell utilitzarà molt en aquest paper, diríem, com a comunicador. Una altra frase que us comparteixo, que em sembla que és interessant, diu: el primer libro de religión que los hijos leen son sus padres. Una idea claríssima, que avui en dia potser hi hauria gent que no estaria massa d'acord, però ell la diu sense embut. Val? També jo diria que va ser un papa que tenia claríssim que no es podien defugir els problemes, és a dir, que no es podia fer veure com si no passés, com si no hi hagués corrupció, com si no hi hagués no sé què, sinó que el que s'havia de fer era enfrontar-ho amb empatia, però alhora també, diríem, amb la consciència d'intentar progressar, intentar millorar. Us comparteixo també una frase en aquest sentit, on diu:
Sí, es cierto, ha habido malos papas, malos sacerdotes, malos católicos. ¿Pero qué significa eso? ¿Que se ha aplicado el Evangelio? No, todo lo contrario. En esos casos no se ha aplicado el Evangelio. Per tant, en aquest sentit, jo diria que és claríssim, eh? Destaco aquest paper, fixeu-vos que utilitza una prosa clara, eh? Una prosa, diríem, directa. No és... ell és una persona amb una profundíssima formació teològica i això, ell és una persona amb una profundíssima formació teològica i jo d'això no en tinc cap mena de dubte, però bueno, que difon, diríem que té aquest esperit de comunicador, que té aquest esperit, diríem, de difusió. Sabem que ell tenia en ment la... dur a terme una encíclica, el que es coneixia com l'encíclica sobre la devolució, que apostava per tornar al Tercer Món. Ens pot semblar molt poc, però déu-n'hi-do, el 1% dels ingressos de cada església, de cada parròquia. Val? Això, evidentment, no ho va poder dur a terme, repeteixo, per aquest papat brevíssim que va viure, que ell va haver de viure. I després un altre tema que a mi m'ha semblat interessant, que també jo el relaciono directament com a conseqüència del Concili Vaticà II, és la seva aposta claríssima per l'ecumenisme. Claríssim, claríssim. És a dir, quan hem començat la xerrada, jo he dit, bueno, Luciani als anys 40-50 és un capellà del moment, no? He dit que és un capellà del context, de la Guerra Freda i de més, en aquell moment segurament ell no tindria aquesta preocupació ecumènica. En el temps breu del seu papat sabem segur que, bueno, no només ho sabem segur, sinó que va tenir reunions amb representants de l'Església Ortodoxa Russa, es va reunir amb religiosos de Filipines que havien estat en contacte directe amb el món musulmà. Per tant, ell sembla claríssim que d'haver avançat amb el seu pontificat hagués seguit segur per aquesta via de l'ecumenisme. Idea que, per exemple, la de l'ecumenisme va agafar amb moltíssima força Joan Pau II, no? Repeteixo, jo no parlo com a teòleg, sinó que parlo només com a creient i en aquest cas com a historiador, no? Però diríem la famosa encíclica de Joan Pau II del Ut Unum Sint, que tots siguin un, és evident que hi ha una inspiració claríssima en aquest afany ecumènic de les esglésies cristianes que volia impulsar Joan Pau I. Val? Molt bé. Anem... ara què volia fer? Volia compartir-vos, perquè em sembla que potser és el més interessant que podem fer, que és deixar de parlar del personatge i anar a llegir el personatge. Val? Per això, bueno, us he triat algunes frases que em sembla que us poden ajudar una mica, si no el coneixíeu, a aprofundir en el personatge i si ja el coneixíeu, doncs segur que us vindrà de gust rellegir-les. Diu, hay también muchas clases de obispos. Algunos, en efecto, parecen águilas que planean con documentos magistrales de alto nivel. Otros son como ruiseñores que cantan maravillosamente las alabanzas del Señor. Otros, por el contrario, son pobres gorriones que, en la última rama del árbol eclesial, no hacen más que piar, tratando de decir algún que otro pensamiento sobre temas vastísimos. Yo pertenezco a esta última categoría. Un altre cop, aquesta idea d'humilitat. Una altra idea interessant, diu, ni siquiera Cristo logró contentar a todos. No nos desesperemos y tampoco lo conseguimos nosotros. Aquest punt, diríem, d'humor es percep bastant, eh? Amb ell. Després, no sé si la tecnologia ens ho permetrà, però jo tindria l'interès de poder-vos compartir un parell de vídeos que tenim d'ell i es percep molt, eh? Aquest punt, diríem, de... sí, jo diria de sana alegria, de sa humor, no? De dir, bueno, a vegades pensem, no arribem a la gent, com podem difondre, no arribem, no arribem, i, bueno, i ell en molt sentit com ho diu, bueno, tinguem present que fins i tot Jesucrist no va contentar tothom, no? Molt bé, en aquesta mateixa línia ens diu, ¿lo sabéis que siguen sin creer en él? Él le responde, soy yo el que cree en vosotros.
Bueno, també frase interessant. Ojo pues a las circunstancias o los estados de ánimo. Si cambian, cambia también tú. No los principios, sino la aplicación de los principios a la realidad del momento. Em sembla interessant compartir-vos aquesta frase perquè jo crec que ens demostra molt el seu tarannà i ens demostra molt què és el que segurament ell hagués anat fent d'haver seguit en vida. No? És a dir, fixem-nos que aquí hi ha un matís que jo crec que és interessant. No? Quan diu, canvia també en tu, no los principios, sinó l'aplicació de los principios. És a dir, ell no sabia, molt bé, doncs com que és un moment de canvis i la societat canvia molt ràpid, canviem tot i que tot sigui diferent a com era. No, no crec que fos en absolut la seva línia, sinó l'aplicació de los principios a la realitat del moment. Molt bé. Algunes idees més del seu breu papat a partir dels seus textos. Diu, en estos días me ha venido la curiosidad de leer en el anuario pontificio, això ja escriu ja com a papa, los titulares con que está condecorado el papa. Supongamos que ya está mi nombre. Se lee Juan Pablo I, obispo de Roma, vicario de Cristo, sucesor del príncipe de los apóstoles, sumo pontífice de la Iglesia Universal, patriarca de Occidente, primado de Italia, arzobispo metropolitano de la provincia romana, soberano del estado de la ciudad del Vaticano, siervo de los siervos de Dios. Ens diu, es una herencia del poder temporal. Falta solo el título de papa rey, un altre cop aquesta punt, diríem, d'humor. Los títulos verdaderos deberían ser elegido obispo de Roma y por ello sucesor del apóstol Pedro y por ello siervo de los siervos de Dios. ¿Cómo puede el Papa presentarse y dialogar como hermano y padre en Cristo con las iglesias hermanas investido de todos aquellos títulos? Bueno, yo diría que es un altre cop aquesta aposta directíssima per la humilitat i, bueno, aquí sí, diríem una posada al dia de dir si la formalitat ens diu obispo de Roma, vicari de Cristo, sucesor del príncipe de los apóstoles, sumo pontífice de la Iglesia, diu, bueno, ets bisbe de Roma, por ello sucesor de l'apòstol de Pedro i por ello siervo de los siervos de Dios. Siervo de los siervos de Dios, que és expressió que utilitzava, que va utilitzar per primera vegada el també papa Gregori Magne, del segle VI. Molt bé, segona idea. Sonreid a la gente cuando predicáis. Hablad de l'esperança, sembrad alegria i paz, sembrad amor. No por vano optimismo, sino por la consciente verdad que Dios es para nosotros Padre. Nos ama con corazón de madre, como escribe Isaías. Jo d'aquí ressalto la idea aquesta claríssima de l'esperança, no per un fals optimisme, sinó per aquesta idea de dir, no, si realment el cristià creu en la resurrecció, hi ha d'haver una porta oberta cap a l'esperança, no? Que això no priva de ser un ingenu i de dir, bueno, doncs tot és meravellós. No, evidentment no tot és meravellós, però cal mantenir sempre aquesta porta oberta a l'esperança. Una més, lo que nos sobra, nuestro desenfrenado consumismo, nuestra indiferencia frente a quien sufre, son un escándalo que clama justicia para la gente delante de Dios. Per tant, el que deien és un context socialment complex i, per tant, la crida aquesta a aturar el consumisme, diríem, desmesurat, apareix en aquesta frase i apareix en diverses ocasions en els seus textos. Val? Molt bé. Llavors, aquí m'ha semblat interessant compartir, senzillament perquè sabem que és una de les frases que ell... una de les oracions que ell... una oració personal seva que jo crec que reflecteix molt aquesta manera de procedir, aquesta manera de fer. Diu, Senyor, tómeme como soy, con mis defectos, con mis debilidades, pero hazme llegar a ser como tú deseas. Val? Aquesta seria... m'ha semblat que no és que anem acabant, perquè ens queden coses per compartir, però com a idea clau de dir, bueno, com era la mentalitat del papa Luciani, doncs és una mostra claríssima en aquesta oració. Val? Bé, jo crec que amb això hem presentat la seva vida, crec que amb això us he pogut donar una idea general
d'algunes frases que ens poden ajudar a entendre la seva mentalitat, el seu pensament, la seva manera de procedir. I m'interessaria, us he parlat abans del llibre aquest de les seves cartes, i ara m'interessaria presentar-vos, malauradament també no està reeditat, però també es troba de segona mà en llibreries de vell i per internet i a més. No sé si ara us sabré activar bé. Sí, aquest llibre, Juan Pablo I, los textos de su pontificado, ha publicat per la Universitat de Navarra a l'any 1979, Universitat de Navarra EUNSA 1979, que és una recopilació de tots els textos que ell va generar, no en la seva etapa anterior, no com a patriarca, no com a bisbe, sinó en el seu papat. Per què us ho comento, per si a algú li interessa? Doncs perquè aquí tenim, clar, és evident que és un papat breu, ja ho hem dit, però tot i ser un papat brevíssim, són 219 pàgines de textos. Aquí està recollit tot el que ell va dir i tot el que ell va escriure durant el seu papat. I a més hi ha una introducció, un anàlisi teològic, jo crec, interessant, que us pot, diríem, ajudar en aquest sentit. Hi ha més, però repeteixo, malauradament, sí, molt malauradament, no s'han reeditat en edicions actuals, per tant, tots ens movem en edicions dels anys 78, 79, anys 80. Una altra recopilació de textos útils és aquesta que es titula Juan Pablo I, l'esperanza, que no només inclou també bona part dels seus textos, sinó que també, diríem, té un contingut potser més, fins a un cert punt jo diria més erudit, perquè hi ha anotacions concretes per fer més comprensibles alguns dels seus textos. Val? Llavors, és cert que avui en dia, clar, tenim internet i, per tant, segur que a la web del Vaticà deuen estar penjats molts dels seus textos, però en qualsevol cas jo crec que si algú és de l'antiga escola, si més no com jo, i li agrada llegir el text en paper i passar pàgines, doncs malauradament ha d'anar a llibreries de segona mà. Comentar-vos que, i això a veure, no sé si jo ho sabré fer, espero que sí, sí, esperem que sí. Darrers consells, a veure, en el temps en què ell va ser papa, va dedicar les catequesis, no sé si eren setmanals, sí, setmanals, a les tres virtuts cardinals, no? A fer esperança, caritat. Són tres textos interessantíssims, que jo crec que és el que dèiem, que tot i ser de fàcil lectura, bueno, ens donen una idea claríssima de com pensava Joan Pau I. Val? I després us volia compartir, no sé si ho podrem veure a partir d'aquí, espero que sí, dos enllaços, perquè clar, és, ja hem dit, un papa de l'any 78, per tant és un papa que ja, del qual tenim imatges, del qual tenim fotografies, del qual tenim de tot, dos fragments diferents. Un, molt interessant, no sé si està subtitulat o no, però en qualsevol cas és un italià que qualsevol persona que no sigui italiana l'entén. El diàleg entre el papa i dos nens, i després, com a curiositat, una gravació seva parlant en castellà. Espero que, si la tècnica ens ho permet, jo pugui donar aquí i es pugui sentir. Sí. Molt bé, doncs compartim el vídeo del que us estava parlant, eh? È come se, dopo gli anni delle nuove elaborazioni teologiche, si sente il bisogno di tornare ai fondamenti della Chiesa Cattolica. E lui è proprio contento di insegnare il catechismo ai bambini. James, senti, mai stato ammalato tu? No. Mai? Mai stato ammalato? Neanche una febbre? Oh, che fortunata! Ma quando un bambino è ammalato, chi è che gli porta un po' di brodo, un po' di medicina? Non è la mamma? Ecco, dopo tu diventi grande.
e la mamma diventa vecchia, e tu diventi un gran signore e la mamma poverina sarà a letto ammalata, allora chi è che porterà alla mamma un po' di latte, la medicina, che farà una visita? Chi è? Bravo, lui e i suoi fratelli. E questo mi piace. Hai capito? Poi torna a fare quello che, forse, più mi piace. Il catechista di parrocchia, e chiama un bambino ad aiutare il Papa. Anche questa è una delle scene meno dimenticate di quei 33 giorni. Che classe fai? La quinta elementare. Bene, allora sta attento. Tu vuoi stare sempre in quinta elementare o il prossimo anno vuoi un'altra classe? Per me è uguale, però vorrei restare in quinta perché perché sennò quando vado in prima media lascio la mia maestra. Però dovrò. Allora stai sempre in quinta o vuoi andare anche in prima media? Vorrei stare sempre in quinta. Io ho detto prima, non so se sei stato attento, che l'amore a Dio è una specie di viaggio. Anche qui bisogna progredire. Signore, fa che ti ami sempre più, mai fermarsi. Signore ha detto a tutti i cristiani, voi siete la luce del mondo, voi siete il sale della terra, diventate perfetti come il perfetto Padre mio che è nei cieli. Quindi mai fermarsi, progredire con l'aiuto di Dio, nell'amore di Dio. D'accordo? Ecco, adesso ti lascio andare. Avete visto che mi ha aiutato? Questi sono gli ultimi applausi per Giovanni Paolo il primo. Queste sono le sue ultime immagini. Val, non sembra che, non so se, spero che s'hagi pogut veure i que s'hagi pogut entendre bé, veig que sí, que al final sí que estava subtitulat i, per tant, molt millor, perquè ens ho ha fet molt més fàcil del que jo m'esperava. Jo m'ha semblat que era una bona manera, diríem, era com un bon colofó, no? Perquè una cosa és el que jo pugui dir, el que jo pugui expressar, el que jo pugui compartir com a lectures, que al final no deixa de ser un acte personal, un acte íntim, no? La lectura de perdó, del text amb el lector i les reflexions que puguin suggerir, però tenint la sort de que es tracta d'imatges de l'any 78, que per tant se'ns han enregistrat perfectament, jo crec que potser ara encara s'entén més bé quan vam decidir posar el títol d'aquesta xerrada. No? És a dir, es percep una... No sé, o si més no, a mi em percep, no? Es transmet una profundíssima... ens permet una profundíssima humanitat del personatge, no? I una profundíssima, diríem, tendresa, no? No és... no estem parlant, perquè els temps han canviat, dels papes apartats, llunyans, del segle XIX. Per d'altres motius, jo ahir compartia amb alguns amics, sobretot amb l'amic Xavier Garí, unes imatges que se'ns han conservat del Papa Lleó XIII, que és un context completament diferent del segle XIX. Clar, per nosaltres, segle XXI, tot i que jo penso que Lleó XIII va fer coses fenomenals, impressiona aquella rigidesa de la cort vaticana. Els temps han canviat. Joan Pau I trenca completament tots els protocols. Pensem que és l'any 78, per tant, és una cosa que xoca moltíssim veure aquesta proximitat entre el papa i els fidels i, sobretot, a sobre, amb nens. És a dir, que ell el que està fent és donar el protagonisme als infants i que siguin ells els que ajudin, diríem, en aquesta tasca, diríem, més de tipus catequètic, no? Per tant, d'una mica ja per acabar i perquè així, si voleu, i si us sembla bé, poguéssim dedicar-nos a comentar o opinar o compartir idees. Doncs això és una mica, diríem, com a síntesi. Jo el que diria és, no pel fet de tractar-se d'un papat tan breu, cal passar-lo de dir, bueno, doncs 30 i pocs dies és igual, deixem-ho estar. Jo crec que era un papat que prometia moltíssim.
Jo defugiria, però bueno, si voleu entrar, ja entrem, però és que jo crec que la prudència sempre és molt bona i els historiadors encara hem de ser doblement prudents. Tot el tema aquest de les conspiracions i de més és un fet evident, va ser desgraciadíssim que fos un papat tan breu, i en moltes coses molta gent ho apareix, bastantes referències ja van apareixent amb una certa similitud amb el tarannà entre Joan Pau I i l'actual papa Francesc. No? Jo crec que sí, que en algunes coses és evident. No? I sobretot, jo penso que si he aconseguit, espero, seduir-vos per dir, doncs val la pena buscar més vídeos seus o val la pena buscar algun llibre seu o buscar això a la pàgina del Vaticà per poder-me descarregar com a mínim, si més no, aquelles tres catequesis de les quals jo us he parlat, jo crec que, sens dubte, bueno, jo em donaria més que per satisfet. Eh? Per tant, a partir d'ara, res més, jo moltíssimes gràcies i no sé si teniu alguna pregunta. Bueno, pregunta, jo repeteixo que no, aquí no estic com a especialista, estic només com a fan, diríem, eh? Però bueno, no sé si hi ha alguna cosa que puguem compartir o si coneixeu el personatge o no, alguna idea, alguna aproximació. Aquí estic i a la vostra disposició i moltes gràcies. Sí, engega i parla, rei, és com vulguis. Bé, jo no vull fer cap pregunta, només vull fer un comentari personal. Jo el primer papa que recordo l'elecció del papa, o sigui, d'estar a casa mirant la tele, esperant que sortís la fumata blanca, és Joan Pau I. No tinc record d'anteriors papes. A casa meva, la meva àvia era molt, molt de resar, molt de missa, i molt, bueno, que ens va inculcar a tots la fe. I recordo molta il·lusió a l'espera d'aquest papa. No sé, suposo, per part de la meva àvia. I també molta pena quan va morir. O sigui, va ser un trasbals molt gran per ella, no sé. I després, quan va sortir Joan Pau II, ella deia, aquest papa sembla Popeye, no sé, li feia molta gràcia que fos polac, no sé. I m'ha fet il·lusió sentir la veu. Perquè totes aquestes frases que ens has dit al principi, doncs que me les he imaginades amb aquesta veu. I perquè jo no la recordava, ni la imatge ni la veu. Recordava haver estat pendent de la fumata i tot això, però jo era petita i no tenia consciència. No? I m'ha emocionat. Sí. Sí. Sí, jo trobo que són imatges d'una tendresa enorme, no? Per això em va semblar que, tenint la sort com tenim de tenir aquestes imatges, valia la pena compartir-ho, no? Perquè, bueno, perquè veus la persona viva i veus molt diferent la lectura d'un text. No, i que l'única cosa que tothom després, la televisió, les conspiracions i que si havia de fer tantes coses i no volien que ho fes i totes aquestes coses, però penso que sí que això que comentes de que era una gran, que prometia molt, i no sé si el testimoni no el va agafar pas Joan Pau II, sinó, ni Ratzinger, sinó que realment jo, veient això, crec que el testimoni de la humilitat i de l'Església que surt cap a fora, això ens ho està demanant ara el Papa Francesc. L'Església en fora, no cap a dintre, no una cosa... No sé, jo veig... Que un salt molt gran, no? Que el salt ha anat de Joan Pau I al papa Francesc, tot i que he comentat que sí que Joan Pau II va... El tema de l'ecumenisme sí, però la resta de coses jo les estic veient ara amb el papa Francesc. No? Jo no ho sé, jo repeteixo que... Jo no hi entenc, eh? Jo ni sóc una experta, ni només estic al... Vaig a missa els diumenges i estic a la White
amb les orelles obertes i l'esperit obert i... Són tarannàs molt diferents, no? És a dir, és com un altre, diríem, oblidat, entre cometes, que és Pau VI, no? Que clar, com que Pau VI no té l'alegria innata que té Joan XXIII, també ha quedat oblidadíssim. I el pobre va fer tot el que va poder i més, no? Clar, després... A mi m'ha semblat que era interessant dir, ostres, malgrat ser 30 i pocs dies d'un pontificat, el personatge és d'una riquesa enorme, no? Que és exactament el contrari del que ens passa això quan tenim papats llarguíssims, com per exemple el segle XIX amb Pius IX, que al final, clar, acaben generant dinàmiques que potser són com més repetitives, no? Però aquí el que s'intuïa, vés a saber què hagués volgut passar, que ja la història ficció ja és això, és ficció, no? Ja no és història, no? I sobretot això, que si no ho coneixeu, baixeu-vos d'internet o compreu per segona mà llibres amb textos seus, perquè val la pena moltíssim. I, sí, moltíssim, moltíssim. Bueno, felicitats per la xerrada, m'ha agradat molt, perquè jo, igual que diu ella, jo també era petita i recordo una commoció, sobretot en els meus pares, val? Perquè hi havia molta il·lusió per un papa que semblava tan senzill i que va durar tan poc, i també jo ho vaig viure molt a casa com una tragèdia. I clar, hi ha moments que alguna de les frases, no? Això, no? De que li sobraven els títols, li sobrava la tiara, no? De papa, li sobrava la cadira, li sobrava tot, que hi ha moments que m'ha recordat el bisbe Pere Casaldàliga, no? Que portava l'anell que no era d'or, no? Llavors, clar, penses, aquesta és l'església que ens agrada a molts, no? I amb la que realment molts podem creure. Llavors, per què són molestes aquestes persones, no? Que parlen amb humilitat, amb senzillesa, que els hi sobra tota la parafernàlia, no? Per què són incòmodes? Al final molesten. I sense entrar en les teories, no, de les conspiracions, no? Però ara imaginem-nos, perquè aquest papa, a mi m'ha sorprès que l'última imatge i l'última gravació se'l vegi tan bé, de salut. Vull dir, no se'l veu ni malalt ni gran. Ha sigut, no? Com dir, aquest papa va morir en 2 dies, val? I sense entrar ja si el van matar o va morir, no? D'una mort sobtada. Per què creus que són tan incòmodes aquestes persones? Clar, bueno, hi ha una cosa que jo crec que, no sé si us l'he comentat o no me'n recordo, que quan dèiem, bueno, quan us he parlat que se l'havia acusat a vegades d'aquesta poca preparació teològica, també se l'ha acusat a vegades, i de vegades bruscament, i se l'ha acusat malauradament des de la pròpia Església, de dir, bueno, era el tio aquest que escrivia cartes a Pinocho i no sé què, però alhora és molt contundent quan ha de ser contundent. És a dir, ell sol·licita explícitament, si no recordo malament, és per això, en el moment de la cerimònia de ser nomenat papa, que no vagi ningú de Xile, perquè a Xile hi ha Pinochet. I ell diu, no, jo, aquesta gent no... I clar, jo no sé si la pregunta de dir per què molesta, no, home, perquè és evident que ens està fent anar a les arrels, no? Ens està fent anar a les arrels a un església... Repeteixo, dic jo ara com a creient, no com a especialista de res, a una església que és la d'abans, és la dels primers cristians, no és l'església que és culte oficial de l'Imperi Romà, que llavors és una església completament diferent. I llavors, clar, és evident que això, jo crec que hi ha sectors que això, clar, regirà molt. És evident, o sigui, és evident, però a mi no m'ha semblat aquí, en una qüestió més divulgativa, entrar tan a fons. Jo he presentat tot això, però jo podria haver centrat també en textos que apareixen a premsa afí al Vaticà de setembre del 78,
on el critiquen bastant i estan dient aquest senyor no té categoria, aquest senyor què està fent portant, fent pujar les criatures a que parli, no sé què. Clar, és una manera de fer que no era el que s'esperava que havia de passar. Això, evidentment, xoca, xoca. Per això a mi m'impacta especialment el text aquell, que tu comentaves, Carme, de dir, diuen de mi que hauria de ser bisbe de Roma, no sé què, no sé què. I diu, bueno, escolta, amb tants noms i tantes coses, diu, com m'he de posar a dialogar jo amb el patriarca de Constantinople si vaig amb aquesta, amb aquest llistat de 5 línies seguides de títols, no? Clar, això és evident que a molts ens apropa, però hi ha gent que això no l'apropa tant i que pensa que és una figura amb aquest paral·lelisme que estem, bueno, que s'ha comentat, no sóc jo pas el que el fa, amb el Papa Francesc, no passa una setmana que no apareguin, no un, sinó diversos articles dient el Papa argentino comunista, que no és, bueno, la crítica que està rebent el Papa Francesc és demolidora, no?, en determinats sectors de l'Església. I curiós, i en sectors que no són de l'Església, però que també aprofiten per posar cullerada contra el Papa. Clar, malauradament és així. Quina llàstima. I una curiositat, el llibre aquest que has dit de cartes, del gènere epistolar a personatges, m'ha semblat molt, molt interessant. Recordes alguna amb algun personatge històric? Home, és commovedora, de pell de gallina, l'última carta, que és la que escriu a Jesucrist. I no faig més spoilers, diria, com es diu ara, però és commovedora. Però és que de veritat, té el do de fer planer el que no és planer, i llavors és que totes són... Té molta gràcia la que dedica Mark Twain a l'escriptor, és molt maca també, però és que de veritat em costaria, i segurament em quedaria aquesta en la carta que escriu a Jesús, o un sant, a Sant Bonaventura, també li dedica una carta molt maca, però totes... O sigui, aquest llibre s'ha de comprar, ja està. Jo no tinc accions en Planeta, i a més això està ja de segona mà, vull dir, tampoc no. Però aquest llibre en català o en castellà és un llibre preciós, que de fet em sembla que deu estar disponible, segons i com, si es busca per internet, segur que deu estar penjat en PDF. Potser a millor està en e-book i tot, com que els e-books, no sé. Que és molt possible. Tan barat i això... Sí. Però vaja, que és un llibre... A mi, o sigui, jo vaig arribar al Papa a partir del llibre. No vaig entrar en el Papa. No, jo va ser que em van recomanar el llibre i vaig dir, saps, però al darrere d'aquest llibre hi ha d'haver algú interessantíssim, no? I efectivament així va ser, sí. Jo tinc la sensació, després d'escoltar-te, Xavier, i felicitar-te perquè realment ara ja portes dos papes en dos xerrades, vull dir que, parèntesi, et proposaria seguir, no? Perquè la veritat és que a vegades tenim una mirada sobre la jerarquia de l'Església mediàticament molt negativa, no? I ara, bueno, doncs el Papa Francesc és molt comunicador, el Papa Joan Pau II també va ser un gran comunicador, però no tothom ha combregat amb els seus estils, no? Tot i així, jo penso que una de les grans virtuts del Papa Joan Pau I és que va ser un avançat al seu temps, claríssim, i que va ser un Jorge Bergoglio de finals dels 70. Només que Jorge Bergoglio doncs, ha aparegut, o Albino Luciani ha aparegut de nou, no? Diríem, doncs, als mitjans dels anys, bueno, de l'inici del segle XXI. No? Realment aquest to, aquest tarannà, però aquesta fermesa, aquest to i aquest tarannà delicat, agradable, molt pastoral, però al mateix temps una gran fermesa en la gestió política, diríem, de l'Església. No? És a dir, que aquest contrast amb Bergoglio també m'ha sorprès sempre, no? Perquè realment el Papa Francesc tenim algunes imatges amb les quals es posa vehement, no? De fet, no sé si recordeu una dona que li va agafar la mà i ell va abraonar-se sense voler sobre una
persona que estava en cadira de rodes i això li va saber molt de greu i es va enfadar. Després va demanar disculpes per la reacció. Però, bé, això demostra que la bondat, no? La generositat, la delicadesa no està renyit amb la determinació i el geni, fins i tot. No? I la veritat és que tenia geni, té geni francès, jo crec que Calvino Luciani tenia geni. No? I tant. Això de les elucubracions que tu ens convides a no haver d'entrar, no? Per no fer aquí una premsa rosa de la qual no podrem ni contrastar ni demostrar res i per tant fa safareig i no aporta res, és cert, estic d'acord, no? Però també és veritat que dintre de la Cúria Vaticana hi havia un tal Marcinkus, no? Que era un monsenyor que tenia un altíssim poder i que era un enemic declarat de Joan Pau I, no? D'altra banda, el que sobta és que hi hagi persones així a la cúria i que hi hagi enemics, perquè aquesta jo crec que seria la paraula, perquè adversari no té cap sentit, perquè ningú està competint pel poder, no? Per tant, el que passa és que no se l'estima, no hi ha amistat cap a ell, per tant, hi ha una enemistat, no? Sobta que en un context cristià hi hagi aquestes reaccions. I un context cristià d'alt nivell, és a dir, que d'alt nivell significa que tot és més complex, d'acord? Però que tot se li exigeix molta més mirada evangèlica, no? I que els cardenals, no? Ara ha sortit fa uns dies aquell llibre La pau de Benet XVI i la guerra de Francesc I, com parlant, no? Doncs de quins tarannàs un i altre han anat desenvolupat en temes litúrgics o rituals, sobretot en relació en concret a aquell llibre a la missa tridentina, no? Clar, sobta aquest to, no? Sobta aquesta actitud. I a més de papes que tenen, bueno, doncs una bonesa natural. Vull dir que no són gent esquerpa i que, per tant, els seus contrincants, no? Els seus oposants, doncs també contraataquen amb aquesta mateixa actitud. No, són persones, aquests papes, doncs d'un caràcter fàcil, no? I d'un tracte fàcil. Llavors, sí que sobta molt. I com que sobta molt, és clar, també és lògic que doni lloc a rumors, no? No ens oblidem, doncs, que al Vaticà hi ha hagut algun suïcidi, al Vaticà hi ha hagut robatoris, com els documents del papa Benet XVI, que va ser un dels elements que segurament van provocar la seva dimissió, no? O la seva renúncia posteriorment. Al Vaticà, doncs, hi ha cardenals que no fan una obediència diguem, estètica al papa, no? Sinó que si ho posa... Això no vol dir que haguem de ser crítics tots, eh? Els lents, els primers. Clar que podem ser crítics amb el papa, però, home, no perdre el to, no? Perquè potser altres papes anteriors a Francesc no teníem alguns o molts per què estar en la mateixa línia i mai vam tenir aquesta beligerància, i menys pública, no? I, a més, determinats sectors sempre demanaven respecte, exigien més que demanaven respecte a l'autoritat papal. Quan resulta que aquest papa, també escollit, sota la influència de l'Esperit Sant, evidentment, no està en la línia d'altres, doncs l'oposició sobta, no? Aquest papa també se li va sentir a dir, doncs, això, no? Que volia lluitar contra la màfia, no només la màfia italiana, sinó la màfia del Vaticà, que volia controlar i fer net, ho havia manifestat, oi? Això de la banca vaticana. És a dir, havia entrat en temes molt, molt polèmics. I penseu que quan John Fitzgerald Kennedy, permeteu-me la comparativa, també accedeix a la presidència, va fer algunes declaracions semblants de voler resoldre temes de les males influències polítiques, el control de la CIA, etc. I alguns d'aquests discursos, alguns crítics atribueixen a que podrien haver portat a aquell magnicidi, no? que va passar amb Kennedy. Bé, no vull fer comparatives, perquè a més és impensable, però, és clar, és que tampoc podem demostrar que no fos així, no? I llavors l'interrogant sempre hi serà. Si tinguéssim una cúria vaticana en aquella època o en l'actual, doncs realment amb un sentit evangèlic molt ben contrastat, home, potser podríem estar ben tranquils i sense cap, diguem-ne, bri de sospita, no? Però clar, és que sobta alguns personatges, no?, de la cúria vaticana com tenen una animadversió contra determinats líders, ni més ni menys que contra un papa, no? Era un comentari que volia aportar també la línia. Jo crec que a ningú li agrada que li
que li posin al davant els certs defectes o com s'han allunyat del que era. O això, que et cantin les veritats a la cara, potser això no li agrada a ningú. I si tu tens... Són gent que està en una situació de poder, que es creu per sobre de molts altres, doncs els és molt difícil fer aquesta baixada que demanava el papa Joan Pau I o que ara està demanant el papa Francesc, perquè on s'està demanant, ei, baixeu del pedestal, poseu-vos a peu de la gent. A ningú li agrada, jo crec que a ningú li agrada, és que tinc una mosca per aquí, a ningú li agrada que li cantin les veritats, suposo que som humans. És cert, tampoc jo crec que aquest papa, ni Francesc ni Joan Pau I, van ser persones, humiliants envers aquell que... No, sinó simplement deia veritats, les deia convençut, segur que ell forma part també del pecat estructural de l'Església, com tots en formem part, però bueno, això no vol dir que haguem de tenir el sentit profètic, no? I que el papa ho tingui, home, jo crec que té molt de valor. El tema és com reaccionen aquesta gent, encara que els posin al mirall. Pots reaccionar des de la pregària, des de la humilitat, o des de deixar-te tocar per l'esperit, per veure com podem millorar, o bé pots reaccionar amb aquesta beligerància si detectes que pots perdre poder, influència, o pots deixar de tenir, doncs això, influència sobre altres o sobre segons quins àmbits, no? I això jo crec que és el que més greu sabia aquestes persones i per això reaccionaven així, no? En fi, a moltes ordres religioses, a moltes comunitats, hi havia, hi ha, inclús al món benedictí també, no? L'anomenada correcció fraterna, no? La comunitat es reuneix i, doncs, des d'un punt de vista misericordiós, no? Evangèlic, i en comunitat, ajuda, doncs, amb delicadesa a millorar, no? Els defectes que tot tenim, els errors, no? Bueno, no sé per què el papa no podria fer-ho, segurament sense adreçar-se en persona a ningú, però sí parlant públicament que hi ha coses que no són evangèliques, no? Bueno, potser no hi ha aquesta humilitat que potser en algunes comunitats, no? Sí que hi devia haver. Va, és una aportació a la reflexió. Jo només diria una cosa, quan jo he dit de, diríem, no de censurar, sinó diríem de fugir el tema aquest de la conspiració i de més, és senzillament per una qüestió pràctica, perquè és que jo crec que ens falta informació. Per tant, com que ens falta informació, jo soc més aviat del Pere de dir: home, estrany ho és evident, és que no és un tema de dir... No és el més normal a l'any 1978, si em diguessis que estàs parlant del segle XIII, amb una esperança de vida de 35-40 anys, bueno, seria més raonable, no? El que passa que amb un tema tan encara poc clar, trobo que, sí, jo també he llegit els llibres d'aquests de l'assassinato del papa. A mi el que em sobta més és o el que em dol més, diríem, és que hi hagués una política informativa tan nefasta en el seu moment, no? És a dir, això és el que dius, home, no és que diguis, anem a fer cizanya, no? Vamos a meternos en el lío. Però si realment és una qüestió, diríem, tant que no hi ha peu a la conspiració, doncs per què es va informar tard, malament, si va haver autòpsia, si no va haver autòpsia, si va ser una autòpsia parcial? Ostres, si no sé com dir-ho. Si a mi em diuen, què estàs fent el 3 de novembre a les 8:20 de la tarda? Doncs estic xerrant del papa aquest. No hi ha dues respostes. De dir, no, bueno, és que no et puc dir exactament què estic fent, perquè precisament aquesta falta de transparència informativa és encara el que fa que les coses siguin més... donin encara més peu a aquestes suspicàcies, no? I així sí, és evident, eh? O sigui, era un papa que havia començat que tenia entre cella i cella el tema de la corrupció, de la banca ambrosiana i tot això. Això segur que ja s'havia guanyat enemics estant com a patriarca de Venècia, també això és seguríssim. Però a partir d'aquí, jo crec que precisament per intentar ser rigorosos, jo penso que sí que s'ha de dir, home, és una mort que no s'ha explicat massa bé i que les versions més oficialistes trontollen,
Pero de aquí a portarlo al otro extremo, que es, bueno, todo fue una confabulación judeo-masónica, bancaria, no sé qué, pues también, bueno, estem a l'any 78, segur, ai, vull dir, això va passar l'any 78, estem al 2021, probablement, no sé, els nostres nets sabran què ha passat, no? Vull dir, perquè els temps vaticans van sempre amb una... També m'ha fet gràcia, bueno, gràcia reflexionar, no?, que li preocupés el consumisme. No sé què pensaria avui dia, si agafaria una cosa, perquè si al 78 li preocupava el consumisme, mare meva. Exacte, sí. Si l'any 78 es queixa de l'excés de consumisme, a l'any 2021 ja hi veiés els Halloweens i els Black Fridays i els Mondays, no sé què, ja, sí. En fi, no sé, alguna... No sé, voleu... Jo, per part meva, només agrair-vos i no sé si tenim alguna... Repeteixo, que jo no és que hagi volgut defugir el tema de la polèmica, sinó que penso que s'ha de ser prudent constatant això, que quan Navarro Valls diu la gestió informativa va ser pèssima, pues jo puede ser doblemente pèssima, diríem. O sigui, amb això no crec entrar en cap mena d'heretgia i si no, tu, Xavier, després retalles com vulguis. Però vull dir, home, és evident que tot allò no es va gestionar bé, això és evident. I no és que jo ara vulgui això acabar en plan polèmica, però caramba, jo crec que estem en un règim de llibertats i que ho podem dir. A mi em recorda, sent temes diferents, el que ha passat al finals d'agost amb el bisbe de Solsona. No? Quan no hi ha transferència informativa és quan encara dones més peu a les elucubracions i al no sé què i al no sé quantos. I malauradament, jo dic com a cristià, em dol que la meva església participi tant de dir no direm res i a més prohibim que es digui, a més prohibim, perquè encara es fa més gran la pilota, no? O sigui, potser si hi hagués hagut, no sé, no és que amb això vulgui entrar en aquesta polèmica que no estava en el guió, però si hi hagués hagut una nota informativa de dir sí, miri, jo ja no puc seguir sent bisbe, no vull jugar a doble joc, quin passa tal, i em casaré i faré no sé què, segurament no hagués donat tant peu a tant aigua barreig ideologitzat, polititzat, i no sé per què, bueno, sí que sé, vull dir, hi ha molts motius que fan que hi hagi persones interessades en dir no direm a la gent, però clar, estem al segle XXI i els mitjans de comunicació tard o d'hora arriben. No pot seguir tenint polítiques informatives vaticanes que t'anaven bé en temps de Pius IX a l'any 1860 a l'any 2021, perquè la gent de l'any 2021 no és la gent de 1860. Per mi és tan senzill com això, no? Però bé, la prova és que a l'Església Catalana el silenci és absolut, no? Si més no externament, internament segur que deu anar tot ple de... Es deu fer molt safret sobre el tema, no? Per tant... Bueno, en qualsevol cas, res, jo només agrair-vos la paciència. Espero que us hagi pogut resultar moderadament interessant. Agrair, per suposat, que us hagi volgut connectar. Agrair molt al Xavier Garí, que és el nudo gordiano de tot aquest, que fa que tot aquest projecte tiri endavant, amb aportacions que segur que la meva no ha sigut tan sòlida com la d'altres projectes que són molt més potents a nivell teològic, però que en qualsevol cas, entre tots, anem construint aquest projecte. Res més, jo per part meva només agrair-vos la vostra atenció i en qualsevol cas convidar-vos a, quan això estigui penjat, si voleu difondre-ho entre persones que els puguin interessar, perfecte. I res més, moltíssimes gràcies, bona nit a tots i bueno, a totes, perquè essencialment som, la majoria femenina és aplastant. I res, gràcies per tot i molt bona nit. Doncs gràcies. Bona nit.